sinó que d'una forma o altra semblen agafar una certa volada i que semblen haver, diguem-ne, decidit a partir d'un cert moment anar per lliure. Desvinculats del que fins fa no pas gaire eren direccions polítiques que, evidentment, això és important, no implicaven la manipulació del moviment, sinó al contrari, des del punt de vista d'aquells que es dedicaven a l'agitació política, implicava posar-se al servei d'aquests moviments per dotar-los de síntesis que permetessin configurar el que era aquest estat d'ànim en forma d'iniciatives, de consignes clares, d'organització. Però torno a repetir, la idea que tu podies manipular, amb els termes que aleshores s'utilitzava, manipular les masses, el terme masses per si era prou interessant. Ara per ara han desaparegut. El concepte de masses pràcticament ha desaparegut del llenguatge polític i m'agradaria pensar d'una forma diferent de com penso que és veient un cert tipus de font d'inquietud al respecte. Però ja no hi ha masses, fixeu-vos bé. De fet, ara la insinuació que, per exemple, el 15M és un moviment de masses resultaria inclús ofensiva. Doncs el que estic dient és que en aquell context, parlo dels anys 70, no parlo de gaire més, als 70, bàsicament. O sigui, la idea que les masses havien de ser d'una forma o altra orientades responia que només podien ser orientades d'una forma adient si el que tu els oferies no era altra cosa més que el que tu mateix, com a lluitador polític, havies après d'elles.